T'escolten igual, Sí? Doncs tocarem el How High damunt de Morgan Lewis. És un clàssic del jazz i suposo que us sonarà. I no sé com. I ja està.
Bé, doncs crec que fins aquí, no? Hem arribat, sí. Bueno, moltes gràcies per fer de públic. Els grans els he dit que l'any que ve, bueno, la propera audició hem de portar un acompanyant. Un acompanyant, cadascú. Si no, no tindrem... Ah, exacte. Tres. Si no, no tindrem... Bueno. És broma, però a vegades ja va bé que vinguin alguna gent. Doncs res, ens veiem al juny, que tenim molt poquet temps, vull dir que en un mes i mig, pràcticament, hem de muntar el repertori per tornar a sortir. Vull dir que, res, a seguir. Merci. Adéu. Pregunta por ahí.